Carles, explica'm com anar la declaració o no declaració. Bueno, és una declaració i avui el que hi havia era 5 citacions envers 5 persones que el Partit d'Institució número 2 de Tarragona havia acordat que havien de venir a declarar. D'aquestes 5 persones, dues han comparegut davant del jutjat i 3 no han entrat, no ho podem veure, però en tot cas cap d'aquestes persones ha prestat declaració. Es tracta d'uns fets que tenen a veure amb el dia 3 d'octubre, amb la vaga general que es va convocar arreu de Catalunya, i en base a un atestat dels Mossos d'Esquadra que entenem que no hi ha cap tipus d'identificació, cap tipus de consistència envers cap de les persones que estan citades a declarar, i per tant, un cop es desenvolupin els tràmits processals pertinents, sol·licitarem l'arxiu d'aquesta causa, entenent que no hi ha causa per continuar, no hi ha causa per continuar. Recorda'ns de què les acusa i per fins a... si hi ha actes en concret o... Bé, és que de fet no sabem exactament quina és la posició concreta, que es fes aportar una declaració a el que passa a Tarragona durant tot el dia 3 d'octubre. Per tant, és una, per dir-ho d'alguna manera, una causa general que entenem que no té cap base per continuar, en tant que no hi ha cap tipus d'activitat delictiva que es pugui imputar a cap de les persones que estan en aquest procediment. Se'ls cita declarar com a persones individuals, no, ni com a regidors ni com a sindicalistes? Individualment, se'ls cita individualment a aquestes persones en base a suposades identificacions que es volguessin el dia 3 d'octubre, però, curiosament, el dia 3 d'octubre a cap d'aquestes persones se'ls va demanar ni tan sols la documentació. Per tant, és tot plegat una situació bastant rocambolesca que entenem que ha de conduir l'arxiu del procediment. Hi ha alguna diferència entre entrar i no declarar i no entrar? El plantejament que es fa en relació a entrar o no entrar és un plantejament que jo entenc que és polític i que en tot cas correspon a les persones que han entrat o puguin entrar, doncs, explicar. Vinga, ara, Carme. Quin és? El tràmit ara és que segurament el jutjat farà una formalment, legalment prevista davant de, per aquestes persones que avui no han comparegut, aquestes persones ja han manifestat que no compareixeran, i per tant és probable que el jutjat doncs acordi la seva detenció per tal que siguin posades en disposició del jutjat. Hi ha més persones citades a declarar pel fets del 3 d'octubre o preveieu de cara al 8 de novembre? Desgraciadament, tenint en compte doncs, una mica del panorama que estem veient arreu de Catalunya, res ens fa descartar que sigui possible. En aquest cas, que els aconsellem entrar o...? És un plantejament polític, com he dit abans, i per tant correspon a aquestes persones donar la explicació de per què entren, perquè no entren. Normalment no s'hi ha contrat. No, jo, en aquesta situació és un plantejament polític, per tant, l'assessorament de l'advocat és jurídic, per tant, jo no entro en aquest plantejament. En castellà no s'hi ha declarat.